José, m'agradaria que ens expliquessis una anècdota de la teva vida d'esportista, perquè així nosaltres i els espectadors et coneixerem una miqueta més. Bueno, us podria explicar moltes, com és lògic, després de tants anys, però per triar una recordo amb molt, molt de carinyo els Jocs Paralímpics de Londres de 2012, potser perquè ara venen els Jocs de Tòquio, no ho sé, i recordo que després d'haver estat un mes concentrats, entrenant matí i tarda, com cal, per preparar bé una paralimpiada, dos o tres dies abans de començar la competició vaig rebre la visita de la meva dona, de la Tània, que venia als Jocs, acompanyada del meu primer fill, de l'Eric, que aleshores tenia 20 mesos. Recordo com un moment super emotiu, el moment en què jo vaig agafar a l'Eric en braços, em va suposar, per dir-ho de manera col·loquial, un xute d'adrenalina, no? Una injecció de moral brutal que de segur que em va ajudar a afrontar els Jocs amb més garanties. M'ho crec. Ara ja el coneixem una miqueta més. Mira, ara estirarem a l'isquio, d'acord? O sigui, la part del darrere, si al davant tenim el quàdricep, doncs la part del darrere. Llavors necessito que et posis mirant cap allà. Perfecte. Doblegues els dos genolls i ara una cama la tires endavant, perquè tot vagi millor. Sí. Perfecte, molt bé, has aixecat la punta i ara aniries cap avall. Perfecte. En aquesta posició. I tocaries o el genoll o fins i tot, si poguéssim, la punta del peu. I aguantaria... Podríem baixar una mica més. Oh, perfecte, aguantaríem uns 20 segons. D'acord, en aquesta posició. Respira lentament, has de vigilar l'equilibri, molt important. Notes que estires? I tant. Perfecte, i quan han passat els 20 segons, ens tornem a col·locar drets. I el que faríem seria canviar, doncs, de cama. I això ho faríem dues vegades més, durant uns 20-30 segons. Perfecte. Aquest Activa Respon va, sobretot, per tots els familiars d'aquestes persones que han patit algun infedema. Mireu, és molt important, sobretot quan acompanyem a una persona que ha estat malalta, el somriure, el que estigueu actius, els que tingueu ganes, sobretot, d'ajudar. Per tant, sobretot, ajudeu amb aquestes petites persones a que vagin agafant les rutines d'activitat a poc, acompanyeu-les, feu exercici a l'aire lliure, petites caminades, però sobretot acompanyeu-les amb un somriure a la boca. Va per tots vosaltres. A més, aquestes persones us agrairan. Penseu que sempre hi ha dies bons i dies dolents. Doncs què més que fer sortir el sol en aquests dies dolents? A més, a part d'ajudar-los amb ells, també us ajudareu a vosaltres, ja que també us obligareu a fer petites activitats. I perquè no els acompanyeu en aquests exercicis de recuperació, exercici per ells i exercici per vosaltres. Tots són beneficis. I recordeu, activa't, menja saludable